Hola, em dic Miquel Antoni Joan i sóc el director de Zinc Program, un programa de la Fundació Nou Cims. I avui estic aquí per donar un missatge de recolzament a la Fundació Sergi amb el llançament de la seva iniciativa Microbeques 16+. I és un missatge de recolzament perquè hi crec molt en aquest projecte. Crec molt que als joves, quan se'ls pot oferir recursos i, a més, un acompanyament socioeducatiu durant el seu recorregut formatiu, les possibilitats d'èxit es multipliquen d'una manera enorme. Sobretot en aquells joves i les seves famílies que han tingut una situació difícil a nivell tant econòmic com a nivell social. També és un missatge de recolzament per la Fundació Sergi, una fundació que ha apostat des de fa molts anys per afavorir els itineraris formatius de les persones joves, els que està acompanyant, i a més constantment està buscant sinergies amb altres entitats o actes com aquests del que estem parlant avui, que estem presentant, per obtenir aquest suport econòmic necessari en un moment en què és difícil de vegades aconseguir recursos i que permeti als joves mantenir la continuïtat en els estudis i poder retornar al sistema educatiu i multiplicar les garanties d'èxit professional en el futur. Per tot això, jo avui m'hi sumo. I a més, si alguns de vosaltres o algunes sentiu aquest missatge i encara teniu algun dubte, m'agradaria fer-vos una pregunta. Quants de vosaltres en algun moment de la vostra vida heu estat becats? Potser no tots aixecaríeu la mà, però els que no l'heu aixecat, qui us ha pagat els estudis? I és que tots d'alguna manera hem rebut l'oportunitat, i d'això es tracta avui, generar més i millors oportunitats per tothom.